Em veig obligada, abans que res, de dir «Soc una dona!» Simó és el ministre de Justícia, que és un senyor que es desperta i resulta que s'ha convertit en dona, però segueix sent ell. Està molt desorientat, molt perdut, no sap què fer, no sap com ha d'actuar, i aquí té el gran conflicte. L'Iris és una prostituta i arriba en aquest apartament on l'han citat. Comencen a passar coses una mica rares i anirà descobrint qui és aquesta Simón, per què l'ha trucat a ella concretament, de manera casual, acaba embolicada en una trama política i de gènere o de sexe bastant bèstia i bastant extraordinària. La Rosa és la dona del Simó, és una dona conservadora, de dretes, criada en la política i és qui porta els pantalons a casa. La situació amb la que es troba en aquesta obra li enfonsa tots els seus principis i per una altra banda li dona un punt de fuga brutal cap a una realització personal com a dona i com a política. Simón és una comèdia que ens explica moltes coses, com per exemple com està de mal repartit el poder si ens el mirem des del punt de vista del gènere, i ens parla també d'una cosa curiosa, de la indefinició. A nosaltres ens diuen i sabem que tenim un gènere, però què passaria realment si aquest gènere no fos tan marcadament orientat socialment, orientat històricament? Evidentment hi ha la biologia és com és, però la biologia, fins i tot la biologia és ambigua. Com podem tractar un món nou, un món diferent, si no és qüestionant la identitat de gènere, donant un paper fonamental a les dones. Vale, tornem-hi.